Hola, sóc Ortiz, director general de Caixa Popular, entitat que és patrona de la càtedra d'innovació del campus de Gandia. Aquest que veieu és el meu personatge digital, creat amb intel·ligència artificial. Us convide a conèixer Caixa Popular, un model de cooperativa valenciana amb valor social i diferent. M'acompanyem? Com estan? Seguim el nostre recorregut per les empreses i entitats que tenen entre els seus valors recolzar els projectes educatius, en aquest cas vinculats a la innovació i a les noves tecnologies. És el cas de Caixa Popular, que exerceix com a empresa patrona de la càtera d'innovació del campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València. Avui hem vingut a la seva seu central, al Parc Tecnològic de València, per a parlar amb el seu director general, amb Rosendo Ortí. Senyor Ortí, moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres per vindre a conèixer-nos. Eh, senyor Ortí, jo voldria començar aquesta entrevista amb una paraula, perquè jo sí que crec que el llenguatge és important i que la manera d'adreçar-se al potencial client pot marcar la diferència entre unes empreses i altres. Em refereix a la bonica paraula valenciana de raonar, que vostès han utilitzat com a eix central de la seva estratègia de màrqueting. Per què han volgut vincular una paraula com raonar a una entitat financera? Bueno, porque vosotros, a diferencia de lo que está haciendo en la gran banca, que hace ha una apuesta clara pero lo que es la banca digital, en todo lo que suposa de no tiene una relación próxima al cliente, vosotros han apostado por lo que en la estrategia del servicio sin questreles que es una estrategia de banca de proximidad, donde el cliente es lo importante, volen tratarlo como una persona. Entonces, ¿Qué es lo que fan las personas habitualmente? Raonar entre ellas. ¿no? Es lo más normal, lo más eh, habitual, lo que dona ese clima de relación. ¿no? Entonces, ambas a toda la estrategia de Raonar en un mensaje a los clientes de que en Caixa Popular se pueden sentir como en casa. i que nosaltres podem raonar de tots els temes que els interessa. No? És aquesta filosofia de proximitat la que han volgut traslladar en aquesta estratègia de comunicació. Perquè estem en una societat que cada vegada raona menys o que discutís més que raona. No sé si han volgut també pues, eh, fer-se un poc un espai en una societat eh, tan estressada i tan estrident. Sí, jo pense que raonar en el sentit de tindre conversacions sobre temes importants, habituals, col·loquials, és una cosa que s'està perdent, perquè eh, la gent viu com en un món d'interiorització eh, de la seva vida, en mitjans de comunicació, en redes socials, el telèfon, Yo a veces mm, es, eh, en, en, en muchas en paréllas, ¿no? que, que en vez de cuando vayamos a un restaurante, me quieres la atención. Nosotros tenemos una norma, la meguadona y yo, de que no tenéis móvil cuando andemos a un restaurante, ¿no? pero me doy cuenta de que mucha, muchas paréllas o muchas familias están esperando, platos, pero están en, interactuando en la máquina. ¿no? Y hay fa que, que no se fasa Dialec, ¿no? en les famílies, les famílies, moltes famílies s'han convertit en, en hotels, en el sentit de que vinc sope, me, me dutxa a casa, o sea, s'ha perdut eixe sentit de la, del diàleg, no? I, y en, bueno, pues això és importantíssim, no?, mantindre un diàleg sobre temes que a vegades diuen, bueno, però això no és el dia a dia de com t'ha anat, no?, pues jo què sé, com van les relacions els fills, com van les relacions els nostres pares, com va les relacions els amics, com va el, el treball aquest tipus de conversacions costa, costa mantenir-les i és una de les claus de l'èxit de la bona convivència en les famílies, en les parelles, en els matrimonis, en tot. No? O sigui, sea, que el diàleg és molt important. I és veritat que la societat estem en un moment inclús on està tot molt polaritzat. No? La situació política pues, fa que moltes vegades aquest diàleg siga complicat perquè la gent prefereix no parlar. Y no parla porque no te argumentes para defensar ideas contrarias o respetar la idea del atre, pero en toda tranquilidad. ¿no? Y se crea una polarización de o eres del meus o no pueden hablar. ¿no? Y entonces yo pensé que eso no es bo bueno para la sociedad y para el desarrollo de, de las personas. ¿no? de les paraules als números, que és el que li toca a un, a un banc. A data 31 de desembre de l'any 2022, Caixa Popular havia obtingut uns beneficis de 21,4 milions d'euros, que és un 22% més que l'exercici anterior, i comptava amb quasi 251.000 clients, que és un 7,5% més que l'exercici anterior. A pocs dies de tancar l'exercici 2023, quines dades esperen aproximadament? Pues mira, este matí han tingut reunió de l'equip de direcció i han fet una aproximació de com, ser, com pot ser el final d'any, perquè ja estem a dues setmanes vistes, i la veritat que va ser un any espectacular en el sentit de que anem a tindre els beneficis més alt de la història de Caixa Popular. Eh, guanyarem aproximadament un 30 milions d'euros, que serà aproximadament un 45% més de creixement de resultats en un any molt atípic, perquè una part dels ingressos venen generats per la política monetària que està, ho ha aplicat i està aplicant el Banc Central Europeu, no? de pujar de tipus d'interès per a controlar la situació d'inflació, i això a les entitats financeres ens està beneficiant. Igual que els tipus negatius, quan entràvem en el Covid, ens perjudicar perquè el que s'intentava era estimular a l'economia en financiació barata, Ara és al contrari, no? és a dir, se vol restringir la circulació monetària i això ens està beneficiant perquè aquest tipus d'interès ha pujat. No? I en la mida que tens moltes operacions vinculades a tipus variables, pues això fa que els ingressos s'incrementen. Per contra, nosaltres el que estem fent en aquests ingressos eh, especials que estem tenint és incrementarles dotaciones, incrementarles colchones, para prevenir situaciones complicadas el año que veo el atre que vendrán, eh? porque bueno pues la situación económica se prevé que el PIB va de, a crecer menos, se prevé que la mora se incremente un poquete y entonces bueno vosotros eh, es beneficios capitalisem de cada 100 euros que guanyem, 90 els capitalitzarem i el 10% restant és per al Fondo de Promoció Cooperativa. I, eh, bueno, a més de capitalitzar més i fer l'entitat més forta, anem a incrementar totes les provisions per a previndre eh, situacions a futur que puguem perjudicar eh, el tema del compte d'explotació de perquè els tipus d'interès van a baixar. Tot el món diu que es començaran a baixar a partir de l'estiu que ve, no? Entonces, bueno, Pues ni a que previnre que esta situació és es especial o extraordinària d'ste any. ¿no? però va a ser un any molt bon. Caixa popular es defineix com un model de banca cooperativa valenciana amb valors social i diferent. Voldria començar pel final, diferent de qui o de què?, bueno, En el món de les empreses es pot competir per tres factors: Pos competir per volumn perquè eres el líder del mercat, que no és el nostre cas. Vos pues competir per preu, se podríem haver identificat com una empresa low cost, que tampoc és el nostre cas. I entonces la única, la tercera estratègia que queda per a competir en el mercat és la diferenciació. Tu tens que aparèixer en el mercat davant dels clients com una entitat que aporta alguna cosa diferent. Per a que el client, en les entitats que ja estan consolidats, en eixa diferència trobi raons de canvi. Tienen que cuenta que nosotros somos una entidad, yo, yo digo somos unos pipiolos como una entidad financiera. Por temen en el mercado, 45 años. Pero que nosotros no quieren, la primera oficina se va a abrir en 1970 Estén competiendo con entidades que tienen 100, 100 150 años. ¿no? Entonces, nosotros teníamos que aparecer en el mercado hacer cosas diferentes. para que el cliente vechera que al ser diferente, pues entonces trobaba un arrao del cambio. ¿no? El, el nuestro elemento de enganche más importante es el horario. sempre des del naixement, nosaltres som l'entitat que més horari presencial dona als clients. De fet, doncs, més els dissabtes, no tancàvem a migdia, estàvem fins a les 7 de la vespre, o sigui, ha sigut sempre un element superimportant, no? En la mida que la societat ha anat avançant, que la digitalització també, i nosaltres hem tingut més recursos tecnològics, això ho hem anat adaptant, però encara som l'entitat que en el mercat dona més hora d'hi presencial. Les nostres oficines estan de 8.30 i a 3, de dilluns a dijous, i per la vespre estan de 4 a 5 i mitja. I això és una cosa que ningú fa. No? I això ho podem fer per un tema molt important, i és que totes les persones que treballem en Caixa Popular, que és una cooperativa de crèdit, són propietaris de l'entitat. I al ser propietari, doncs pues fas coses que si no fores propietari te ho plantejaries, no? Però al ser amos de la, de la cooperativa, de l'entitat, fas coses pensant en el client perquè el que és bo pel client és bo per l'entitat i el que és bo per l'entitat és bo per vosaltres com claro. a treballadors. Aquesta no? sí, és una les altres potes de les quals parlàvem, és una sí. entitat cooperativa i aquesta és una de les diferències que que li aporta respecte a altres entitats bancàries. Una altra pota important, una clara vocació social, la de Caixa Popular, en aspectes tan variats com els esports, la solidaritat, l'educació de la qual parlàvem, eh, la cultura... Per què Caixa Popular té tan clar que hi ha que apostar per aquestes causes socials? Per el nostre ADN fundacional, és a dir, nosaltres naixem en un espíritu cooperatiu, però en un cooperativisme eh, que nosaltres diguem mondragonià, perquè és un cooperativisme de generació de riquesa i d'aportar valor a la societat. Però l'altra gran pata fundacional de l'entitat és que tenim que contribuir a millorar la societat eh? a través, bàsicament, del nostre impacte social. Nosaltres el, tu has definit molt bé el que és la missió de l'entitat, però tenim la visió, i la visió és que volen ser l'entitat més social valenciana en el sector financer. No? I això com ho fem? Ho fem de diverses maneres. No? La primera és generan puestos de trabajo y nosotros cada año abrimos oficinas. La banca está tancando oficinas, está haciendo reducción de plantillas, nosotros no. Este año vamos a abrir tres oficinas. Eso significa entrar una generación de no puestos de trabajo, ¿no? O sea, esa es la primera contribución social que consideren que es la más importante. Después, nosotros generan riqueza en la sociedad. Si la Chen cambiarse de casa, hacer una hipoteca, mejorar el comercio, la actividad, es porque donen financiación y vosotros la donen en ese espíritu de aportar valor al cliente. ¿no? La tercera rama de nuestro ámbito social es que vosotros paguemos un impuesto de sociedad muy alto. Decir, este año estará prop del 6 millones de euros el impuesto de sociedad. Y a eso vosotros también cantax, porque significa... Que estén guañandines y además contribuimos en los impuestos a que la sociedad tenga una mejor educación, una mejor sanidad, que tengas no que mejores carreteras, que, que la sociedad avance ¿no? y muchos otros estén orgullosos. Y ojalá en vez de pagar 6 millones, pagar en o 15 o 20 porque sería una buena señal. Pero bueno, es una contribución importante. ¿eh? 6 millones de euros son mil millones de pesetes. Yo recuerdo que cuando yo entré en Caixa Popular a trabajar, Caixa Popular tenía en pesetes, millones de pesetes de depósitos. Ahora vosotros anima a triplicar lo que anima a pagar en un año impuestos de sociedades. ¿no? Y la otra gran pata de la nuestra vocación social es que nosotros interaccionemos en la sociedad civil y la sociedad civil nosotros con la concrete en las asociaciones, en el mundo asociativo. Nosotros este año anima a colaborar en más de 2.000 sincentes asociaciones. En un patrocinio de colaboración de horas 2 millones de euros. ¿Cuándo hablas de este año? ¿2023? O 2023. 2023. No, 2023. 2023, eh, casi 2 millones de euros en colaboraciones asociativas y en más de 2.000 asociaciones. Vosotros, tingeren la gran. Bueno, no me agrada hablar de SOR cuando a Alters le les va mal, ¿no? Pero cuando las caches de Stalbe y Valencianes desaparegueren, ese hueco o social lo ocuparemos nosotros. O sea, les cae hacen cosas mal, pero hacen cosas es y la obra social la trabajaba en ¿no? Pero al desaparecer, las entidades que les absorbieron tenían una otra filosofía y descuidar en todo el mundo asociativo. Te fijo un ejemplo: ¿no? la sociedad de Colombaires de Aldaya. Bueno, pues a lo mejor a eso, en la segua época, la caixa de estables de Valencia le ayudaba. Claro, la nueva caixa van. Pasa de la sociedad de Colombaires de Aldaya. ¿no? Entonces, nosotros tenemos la suerte de ocupar ese hueco. ¿no? Y entonces, ahí es aún concreta la vocación social. Porque nosotros somos una entidad de feds. Dir cosas es importante, pero hacerles es más en cara. Y nosotros lo que procuramos es esa coherencia entre lo que digamos, lo que pensamos y lo que fe Pero en moltes cosas. Porque una parábola sin acción, servís de poquen, ¿no? Entonces nosotros hay que tener claro y podían destinar los recursos a tres cosas, ¿no? Pero no, ni a una parte importantísima que destine a ese tipo de actividad social, que de entrada no te dona un recurso económico en contra de la explotación. O sea, yo cuando colabore en esta asociación no es esperar que se pasen clientes, que me demanden, colabore porque quiero que la sociedad civil avance indudablemente. aquestes associacions, quan veuen que nosaltres col·laborem, pues, lògicament se vinculen, perquè diuen, bueno, este me fa cas i l'altre no me fa cas. No? I això és la, la filosofia nostra. No? I després, una altra forma de concretar la vocació social, no sé si has tingut oportunitat de veure l'edifici, okay. l'edifici té moltes sales per a utilització, i nosaltres estem molt contents de l'edifici que tenim i no volem compartir-les sols nosaltres. Nosaltres oferim totes les instal·lacions nostres gratuïtament a tot el món associatiu i quan tenen que fer trobades de les juntes directives, sessions de formació, trobar de lo que siga, fiquem a la seva disposició estos locals. No? I és la manera també de concretar eixa vocació social que tenim. No? I cada any la filosofia és dedicar més pressupost a, a tema. I nosaltres, de fet, diguem que si els clients se vinculen més i col·laboren més, Caixa Popular guanya més, i si guanya més, pot dedicar més recursos a tot aquest tipus d'estratègies de, de, de vocació social. Jo volia detenir un moment en un any concret, que és la seva aposta per l'educació, i en aquest cas, per ser eh, patrons de la càtedra d'innovació de del campus de Gandia, de la Universitat Politècnica de València, per què es van fixar en aquest tipus d'acció? bàsicament per dues coses. En els valors fundacionals de Caixa Popular, un dels valors cooperatius és l'educació. O sigui, nosaltres creguem que si la persona, el client, està format, pot treure-li més profit a les seues habilitats, a la vida en general. No? I nosaltres potenciem molt la formació interna i externa, en la mida que podem col·laborem en universitats, en escoles de formació professional, en en tot el món educatiu, perquè estem convençuts que les persones desenvolupen en la mida en què tenen més educació. En el cas de la cultura financera no t'he dit res, vull dir que nosaltres estem fent una aposta també per ajudar a que les persones en general, des de xiquets fins a persones majors, fent coses en col·lages i en associacions de jubilats, eh, milloren el tema de la financera per a poder-se desenvolupar millor en la vida. No? Esa és la clau de l'educació. I l'altra clau és la innovació. Antes t'ha estat comentant les estratègies de competència. Nosaltres apostem per la diferenciació. Per ser diferent, has que tindre moltes idees. Tens que desenvolupar la creativitat i la innovació. La innovació és la posar en pràctica de les idees. I nosaltres, tot el que sigui potenciar la innovació, estem darrere d'ells. Nosaltres, en, en la nostra entitat, cuidem moltíssim la, la innovació. Tenim coses molt eh, innovadores front a la innovació i això ho cuidem molt, no? Perquè sabem que el futur i el present depèn d'això, de que tinguem idees diferents, no? I per ser sostenibles, això és clau, no? I potenciant tot el que sigui Eh, la innovación. En el vostre CAS es educación, innovación, Todo. es un binomio encantador para nosotros ¿no? Y estén súper encantados de esa colaboración. Señor Ortiz, en la memoria anual de 2022 de Caixa Popular, y había una frase que me em va a cridar la atención y Boldrí y a en la parte de cultura de empresa de ella, en esta cultura es tolera la errada como mecanismo de aprendizaje. A mí me em va a soptar. i em va esperançar alhora perquè eh, que una entitat financera parli de que errar és, és humà i que és una manera d'aprendre, sincerament de... crec que és esperançador com deia. Sí, però això és per ser coherent en estratègia de diferenciació. O sigui, si tu tens que tindre una cultura on se generen idees, tens que acceptar que la gent se pot equivocar. I a lo millor de cada deu idees, dos, Son buenos y se pueden aplicar y ni han wit que no se pueden aplicar, pero no pasa res. Nosotros toleremos el error, apostemos que la gente siga atrevida a la hora de hacer aportaciones, incluso cuando el error costa dinero, no pasa res. Lo único que de manera a la gente es que deprenga del error y que yo procure evitarlo. ¿no? Pero la gente que tiene la tranquilidad de que si prende decisiones, aporta ideas, que no es no pasa res vosotros siempre digan que volen que, que, que personas que tienen un perfil actitudinal, de atrevimiento en el plantechamen de aplicación de ideas, que atrevimiento no significa no ser riguroso y que siguen eh, val, valence a la hora de decir: Esta idea se podría aplicar, vas a proponerla, o vas a hacerla en el meu ambiente de autonomía, que echen mes conservadora que simplemente se dedique a hacer lo que le digan, ¿no? Porque la organización para crecer necesita ese espíritu innovador. Y entonces, la nuestra cultura es no pasa res que te equivoques, no pasa res intenta cosas, ¿no? Y fica casi todo el monte un nivel de autonomía muy alta, ¿no? Porque nosotros manejen tres hechos de gestión, que es la responsabilidad, la libertad y la autonomía. Entonces, el, el perderte un puesto que no tenga más responsabilidad en una oficina, el responsable de caja que está en el mostrador atendiendo a clientes, aunque ya no ni ha mostrado, en la tabla de atención. Bueno, pues si un día digo, yo para ti a clientes me contentos, pues yo qué no sé, vaya este matiz se me ha ocurrido regalar pues un café o lo que siga. Bueno, ell té autonomia si convença el seu director de l'oficina de fer-ho. I això pot eixir bé o pot eixir mal. Si eix mal no passa res. El que tens que fer és a deprèn. A lo millor en vez de cafè tens que donar xocolata en xurros, jo què sé, a deprèn. Però se tolera l'error perquè la gent treballa a gust. Vaig a una altra frase seua d'una entrevista que vaig llegir en la qual vostè deia que a Caixa Popular els clients no li molesten. A altres entitats bancàries li molesten els clients? Sí, entenent la molèstia com eh, la interacció personal. Vull dir-te, jo estic fart de parlar amb clients que me diuen, escolta, és que vaig a una oficina de la competència i, i, i si no tinc cita prèvia no m'atenen. O quir de per telèfon i no m'agarren el, el telèfon. No? O sea, la competència a nivell general ha fet una aposta per la digitalització perquè, és una manera de baixar els costos. O sea, si el client tot ho fa de forma autosuficient, no xafa a l'oficina que va al caixer automàtic o ho fa tot per internet, clar, els costos baixen perquè en les oficines fa falta menys gent per atendre el client. Nosaltres, al contrari, nosaltres en digitalització se la podem xuar en qualsevol entitat. Tenim una banca digital molt potent, però quina és la nostra diferència? Que nosaltres deixem que el client elixisca el canal. Per exemple, la meva filla, la meva filla no xafa les oficines de Caixa Popular, és client de Caixa Popular, però tot ho fa per internet, fenomenal, perquè ho eligís ella. En canvi, tenim molts clients, al millor d'un tram d'edat concret, que l'únic moment de contacte amb persones pot ser quan van a l'oficina a preguntar qualsevol tema relacionat amb el seu compte. Doncs pues nosaltres encantats que el client vinga, no? el cliente elichís el canal de relación y vosotros lo que tenéis claro es que cuando tu cliente elichís el canal presencial este me encanta y en todo el tramo horario le disen hacer toda la operatoria. Tú sabes que la competencia te dio, ¿no? les transferencias en el mostrado de DEO a 11, la consulta de rebuch de docha a dochi y media. Bueno, es una manera de limitar al cliente y le estás diciendo, ajustado. Feslo tú en casa, per internet, y no vingues así a molestar, muestras al contrario. Tú vas hacer una transferencia a las dos de la vez para en el mostrador, pues vindres sin ese problema, no tenemos a ficar ninguna pega. Al contrario, te saludaré en simpatía, te preguntaré cómo estás, también te donaré la información. Tú sabes que esta transferencia la podías hacer en tu casa tranquilamente, sin hacer cuba, sin esperar. Que tú vos vindres encantás de la vida, ¿no? Y en el teléfono igual. Vosotros en el teléfono son súper exigentes, ¿no? quan una, un telèfon sona, més de dos vegades tens que agarrar-lo, no? perquè darrere d'una quirda del telèfon n'hi ha una necessitat d'un client. I el client, quan quirda, és perquè necessita alguna no? cosa. Eh, vostè ho anomenava fa uns instants. Estem assistint al desmantellament de les entitats bancàries, a l'acomiadament de treballadors i treballadores, tot això va en detriment del client. Creu vostè que en unes dècades acabaran desapareixent les entitats bancàries i tot ho haurem de fer per internet, fins i tot la gent major. Estem abocats a això? És complicat perquè la tecnologia canvia a una velocitat brutal. Este matí quan venia a treballar estava sentint una entrevista que li estaven fent a la secretària de digitalització del govern d'Espanya i estava comentant la decisió que han pres de legislar la intel·ligència artificial. No? Clar, ella mateixa dia que lo que se avecina de la inteligencia artificial es un món que va a transformar la societat y no sabem les conseqüències, ¿no? Yo no sé què va passar dins de 3, 4 o 5 anys, lo que sí que sé es que les persones van a continuar existint. Y lo que sí que sé es que les persones eh a ella jo estudiat eh un percentatge altíssim de les seues decisions upden del punt de vista de la emoció del cor, dels sentiments. I això la màquina no va poder-lo substituir. Nosaltres tenim clar que la persona que més estiga interactuant en aquesta part emotiva dels clients se va guanyar la partida del futur. Perquè si no, no va haver diferències. No? I entonces nosaltres aquesta aposta la tenim clara. Anem a apostar per la tecnologia també, perquè estem en un grup financer molt potent, que tenim una informàtica molt potent, que ja està desenvolupant elements d'intel·ligència artificial, però la personalització en la relació no anem a perdre-ho, perquè tenim clar que aquest és el camí més directe per ser una empresa eterna. I nosaltres volem ser una empresa eterna, que no desapareix. Parlem ja, per últim, per acabar, un poc de, de la seva trajectòria professional. Fa 40 anys que està sí. en Caixa Popular. Vostè va estudiar, si no tinc mal entès, economia, sí. econòmiques, i no tenia previst entrar en el món de la banca, tot i que son pare provenia sí. d'aixe món. Com va acabar vostè en Caixa Popular? Doncs pues mira, efectivament, jo tenia un pacte amb mon pare que no anava a treballar en el sector financer i que jo tenia que treballar per mi. Es decir, que la, la, la idea era monta una empresa, monta un negocio en que lo que tú penses se pueda hacer y que el negocio dependa de la tegua responsabilidad y del teu compromiso en el trabajo. Y esa era la idea, ¿no? Lo que pasa es que de casualidad yo acabé la carrera, una de las razones fundamentales es que volvía a trabajar rápido, porque si no, no me casaba. ¿no? Y yo volvía a casarme ya, y entonces me enteré de que en Caixa Popular buscaban economistas y me presenté a, a la entrevista. A mí me va a entrevistar uno los fundadores de Caixa Popular, Pepe Soriano, y claro, a mí lo que me contaba me enamora. El proyecto era lo que yo volía, ¿no? En la megua vida personal y profesional. Tinder una entidad donde yo pudiera creer, depender, pendre decisiones, configurarla en, en las meguas ideas, y que además encajara en la megua forma de ser eh, como persona, ¿no? Yo soy una persona creyente que que. que ha treballat en molts foros per als altres i a mi això de donar-me als altres era una cosa que ho tenia interioritzat. No? Clar, trobo una entitat que encaixa tot això. I a mi quan m'entrevisten, bueno, el projecte m'enamora i es queda l'entrevista pensant, ojalà me, me contraten. No? I efectivament, a dies me contrataren. I és una de les des, millors decisions de la meva vida, no? perquè Després de tants anys jo en, encara tots els matins m'alçé la il·lusió de vindre a treballar, d'aportar coses, de disfrutar, i és es perquè estic en l'empresa, per mi, ideal, no? Pues, senyor Lortí, moltíssimes gràcies per atendre'ns i que amb eixes ganes i amb eixa il·lusió sí, de vindre sí. cada dia a treballar. Això no falte mai. <laughs> gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.